A continuació, i seguint el nostre protocol d'avui, demanaríem a l'alcalde Jaume Bosch que puja a l'escenari per començar aquest lliurament perquè ens acompanyi des de l'escenari durant tota aquesta cerimònia que anirem desenvolupant en els propers minuts. Bona tarda, alcalde. Què tal? Molt bé, doncs ara sí que comencem i ho farem coneixent els guanyadors per cadascun dels àmbits, per cadascun dels premis. Comencem pel Premi Ciutat de Sant Boi de la Cultura. El lliurament, en aquest cas, del premi el farà David Parada, portaveu del grup municipal de Plataforma per Catalunya, que preveiem que pugi a l'escenari que ens acompanyi en aquesta estona. Els candidats per aquest premi són Pessebristes de Sant Boi, per la seva promoció del pessebre, incentivant de manera molt especial els infants i treballant per mantenir viva aquesta tradició nadalenca. A més, l'entitat impulsa la festa dels Tres Tombs i l'arribada de la Flama de la Pau i col·labora en el disseny del pessebre de la plaça de l'Ajuntament i també en la Capvuitada. També l'Associació Cultural per a la Formació i el Coneixement Intermusical Cultura F. Des de fa 10 anys aquesta entitat es dedica a la formació i al foment d'activitats culturals i socials en el camp de la música. Impulsa programes pedagògics, dissenya programacions musicals i treballa en la innovació cultural, com ara en audicions musicals en línia i altres propostes relacionades amb les noves tecnologies. L'agrupació fotogràfica Afoboi, per impulsar la cultura a través del món de la fotografia i oferir a fotògrafs i aficionats a aquest art una plataforma per estimular la seva afició o la seva activitat professional. Per la seva contribució a la promoció de la ciutat mitjançant el concurs estatal de fotografia Vila de Sant Boi i la participació també en altres activitats culturals. Carme Raig Padullés, per la seva reconeguda dedicació a la creació i difusió literària. Des de l'any 1979 ha publicat més de 10 llibres de poesia i contes tant per adults com per infants i adolescents. Va crear el primer taller de poesia i de creativitat escolar a Sant Boi fa 25 anys, tot obrint el món de la poesia a les diferents generacions. Queta García Navarro, per la seva trajectòria com a escriptora i col·laboradora en importants iniciatives culturals i literàries. És impulsora del blog Sant Boi Cultura, ha guanyat diversos premis literaris i ha iniciat un nou camí en el món del llibre digital. Associació de Persones amb Discapacitat Tots Som Santboians. Nascuda l'any 1989, Tots Som Santboians té com a objectiu treballar per la normalització a la societat de les persones amb discapacitat intel·lectual. Realitza un intens treball en aquesta línia perquè aquestes persones assoleixin habilitats socials, emocionals i cognitives sempre en contacte amb la societat que els envolta. Associació Sant Boi Vall, per la seva contribució a fomentar la convivència entre les persones i dinamitzar la vida sociocultural de la ciutat, promoure l'activitat física i els hàbits de vida saludables i facilitar l'adquisició d'habilitats a la pràctica del ball a través de cursos i trobades per gaudir en família. I finalment, Pere Lorente Celaya, per la seva implicació en el desenvolupament de projectes i iniciatives socioculturals de la ciutat. L'Escola Benviure, els Diables de Casablanca, els Trabucaires de Sant Boi o l'Agrupació Cultural Catalana en són algunes. La seva tasca ha contribuït a la cohesió social i ha potenciat el sentiment de pertinença. I el guanyador és Pessebristes de Sant Boi. Recull el premi Manel Merino, president d'aquesta entitat. Perdoneu, però la sorpresa ha estat tan grata que no tenia previst això. Vist els candidats, no sé si som els més mereixedors. I amb humilitat, jo diria que aquest premi és per la majoria dels que han sortit, els conec com a entitat i com a persones, i no diré noms, però evidentment crec que s'ho mereixien més que nosaltres. Però bueno, ja que ens ha tocat, no diré que no, perquè potser ens retiren i aleshores ens quedem sense. Però tot i així, a mi m'agradaria que aquest premi fos compartit per totes aquestes entitats i persones, perquè les dues o tres persones que han sortit les conec a títol personal i fins i tot he treballat amb elles,
i crec que es mereixen. Evidentment, amb la família dels pessebristes, clar, evidentment estic molt content perquè ens hagi tocat i el premi, però crec que es mereixen tots els altres. I dic que el pessebrisme, en el nostre cas, va sorgir l'any 1995, de la mà de moltes persones d'aquí, algunes ja ens han deixat, però que com a mínim el pessebrisme s'està mantenint amb nosaltres i per una altra banda també hem iniciat altres coses. No? Alguna persona deia, home, ja no sou només pessebristes, no, treballem pel país, treballem per la llengua i treballem per les tradicions i la cultura. Evidentment, ajudats per moltes d'aquestes entitats, algunes de les quals estaven reflectides aquí i em sap molt greu, torno a insistir, però crec que és el missatge més important d'aquesta tarda a mi, que nosaltres fem moltes coses ajudats per moltes d'aquestes persones i d'aquestes entitats. I els agraeixo molt a tots ells i a tots vosaltres el reconeixement a l'entitat que presideixo, perquè em va tocar un dia, però podria ser qualsevol, ho faríem millor segurament que jo, però com a mínim ho intentem fer. Gràcies al jurat i gràcies a Sant Boi pel reconeixement cultural que tenim. Gràcies. Continuem amb el Premi Ciutat de Sant Boi de l'Esport. Fa el lliurament d'aquest premi el senyor Jaume Pujades, del grup municipal de Convergència i Unió. Aquí també preguem que puja a l'escenari. Els candidats són Club Voleibol Sant Boi, per la seva tasca en el foment de la pràctica regular de l'esport amb valors de disciplina i treball en equip sense discriminació de cap col·lectiu. Aquesta realitat l'ha convertit en un referent a la ciutat. Centre Recreatiu Ciutat Cooperativa, per la seva contribució al foment de la pràctica de l'handbol entre joves i escolars i molt especialment entre les dones. El primer equip femení es va crear l'any 2001 i ara com ara algunes de les jugadores han aconseguit els màxims guardons en campionats estatals. Club Gimnàstic Sant Boi, per la tasca que realitza de cara a la formació i educació de les persones mitjançant la gimnàstica artística. El club treballa per ser un referent en aquesta pràctica esportiva i aconseguir èxits internacionals rellevants. Federació Catalana de Pentatló Modern, és l'única federació esportiva catalana amb seu a Sant Boi. Aquest fet ha permès que la ciutat hagi guanyat en simpatitzants i practicants d'aquest esport i que aquests darrers anys hagi desenvolupat un palmarès important. A més, la federació ha fomentat que la nostra ciutat sigui inclosa en diverses competicions, cosa que l'ha consolidat també com un referent en aquesta modalitat esportiva. Futbol Club Casablanca, per la tasca realitzada en el foment dels valors socials i educatius de l'esport. Des de 2010 desenvolupa un projecte sociocomunitari amb els serveis socials del districte i du a terme accions pedagògiques i d'interès social amb infants i famílies. I el guanyador és la Federació Catalana de Pentatló Modern. Recull el premi Jesús Sanz, president d'aquesta entitat. Bé, moltes gràcies al jurat, a l'organització, a l'Ajuntament, i em passa una mica el mateix que la persona que m'ha precedit en aquest puesto. Conec a totes les entitats que són aquí presentes. Avui ens ha tocat a nosaltres, però crec que tots ens ho mereixem, segurament de la mateixa manera, perquè tots fem constantment el mateix esforç amb el mateix objectiu, i és aconseguir que la nostra gent, que els nostres joves siguin cada dia una mica més forts, una mica més sans, una mica més lliures. Gràcies a tots. Seguim amb el Premi Ciutat de Sant Boi d'Acció Cívica. En aquest cas fa el lliurament del Premi Alba Martínez, del grup municipal d'Iniciativa per Catalunya Verds, a qui també convidem a pujar a l'escenari. Els candidats són coordinadora d'associacions de la gent gran de Sant Boi, per la seva contribució des de l'any 2006 a coordinar i millorar el desenvolupament de les activitats i els projectes que du a terme el col·lectiu de gent gran. Entre d'altres, ha col·laborat amb les diferents activitats que es realitzen al barri de Ciutat Cooperativa i Molinou.
Equilibri, associació de familiars i amics de malalts mentals, per la tasca que realitzen oferint informació i suport, atenció psicològica, tallers i seminaris als familiars de persones amb malalties mentals, així com també a les persones que tenen cura d'aquestes persones malaltes. APADO, Fundació Privada, pel seu treball en dues vessants. D'una banda, el servei d'atenció a les persones menys afavorides i d'altra, per la dignificació de la situació de les persones que es troben en una situació de dependència. I el guanyador és, en aquest cas, Equilibri, Associació de Familiars i Amics de Malalts Mentals. Recull el premi Irene Molina, presidenta d'aquesta entitat. Bueno, francament, és que no sabem què dir, però sí que us diré que moltes gràcies pel reconeixement a la tasca que estem portant a terme a la nostra associació. Ja sabeu que és una tasca molt important, oi? Doncs gràcies a la bona entesa que tenim tots els de l'associació, al treball de tots, que cadascú col·laborem amb la mida que podem. Doncs francament no sabem què dir en aquests moments, però també us diré que recordo que vam signar el pacte d'inclusió social. Aleshores, el que esperem a l'associació és que això no quedi amb una simple signatura, amb un document, sinó que es faci realitat, perquè ja sabeu que el malalt mental, a causa de la seva malaltia, es veu apartat moltes vegades de la societat. És una causa de la seva, diguéssim, estigmatització dintre d'ells. I esperem doncs, que tots, tot el poble de Sant Boi, ja que tenim com a eix la salut mental, disfrutem de molt bona salut mental i que ajudem amb aquells que no la tenen tanta. I continuem en aquesta cerimònia de lliurament dels Premis Ciutat de Sant Boi. Anem ara pel Premi Ciutat de Sant Boi d'Economia. En aquest cas, fa el lliurament del Premi Rafael Cañedo del grup municipal del Partit Popular. Aquí també preguem que ens acompanyi. La Marina Lozano, també del grup municipal. Teníem aquí apuntadet el nom del seu company, però la saludem també amb ella naturalment. Per la seva contribució a la promoció conjunta de la restauració de la ciutat, tot sent un referent gastronòmic a la comarca, defensar els interessos generals del sector, oferir un producte de qualitat i competitiu i col·laborar en la difusió i projecció de la vida social i econòmica de Sant Boi. En aquesta ocasió, el Premi Ciutat de Sant Boi d'Economia és per l'Associació de Restauradors Degusta Sant Boi. Recull el premi Carlos González, president de l'entitat, acompanyat, creiem, així ens ho han fet a saber, d'altres membres també de l'associació. Hola, bona tarda. A mi sí que m'ha tocat. No se ha tocado por nadie. Bueno, res, dir que estic molt agraït d'aquest premi, bueno, fent coses amb molta il·lusió, fent el que fem amb il·lusió i amb un apoyo per part del l'Ajuntament molt important. I, bueno, res més, no sé, és que m'ha agafat una miqueta això mateix. Per part de Carles, ho diré. Sisplau, veniu a l'estat calés als restaurants, coi. Animeu-se, gràcies. I seguim amb el Premi d'Honor Ciutat de Sant Boi. Farà lliurament José Manuel González, del grup municipal del Partit dels Socialistes, que també ens acompanya a l'escenari. I anem també directes al lliurament en aquest cas. Per la seva fidelitat a la seva raó de ser, les persones, pel treball que realitza tot afavorint la inclusió social, la no violència i la pau, per la tasca que du a terme en aspectes com el transport col·lectiu adaptat,
programes de suport a domicili per a la gent gran, d'atenció a les 24 hores, d'emergències mèdiques i altres que realitzen els seus socis i voluntaris. El Premi d'Honor Ciutat de Sant Boi d'enguany és per la Creu Roja de Sant Boi. Recull el premi el seu president Juan García. Hola, buenas noches. Bueno, como los anteriores han salido al grupo, pues yo digo, pues no vamos a ser solos, ¿no? Muchas gracias, la verdad es que es muy... el competir con diferentes entidades, la verdad es que, bueno, que es muy difícil porque todos, bueno, y más estando en el campo social, ¿no?, que es muy importante, pues cuesta, y la verdad es que, bueno, agradecemos, pues, bueno, el reconocimiento público. Agradecemos también a todos los socios y sobre todo voluntarios de la entidad, porque sin ellos la verdad es que sería imposible. Decir, bueno, que llevamos 72 años cubriendo el tema en Sant Boi y bueno, nada más, y esperemos, bueno, estar aquí muchos años más. Gracias. Y seguimos ya prácticamente, estamos a la recta final ya, amb els candidats que seran pel Premi Especial. El lliurament el farà l'alcalde Jaume Bosch, que l'hem tingut aquí pacientment durant tota l'estona a l'escenari. I en aquest cas els candidats són Maria Núria Salán Ballesteros, una persona compromesa amb la seva ciutat, participativa i amb inquietuds socials. Forma part de diverses associacions i consells municipals, ha publicat diversos llibres i ha obtingut premis per la tasca acadèmica i pedagògica que realitza a la Universitat Politècnica de Barcelona. Des de 2011 és coordinadora del programa de gènere d'aquesta universitat. Berneda Societat Anònima. La família santboiana Berneda fabrica calçat des de fa 3 generacions. L'avi va fundar un petit taller al carrer Dudonell l'any 1939. 70 anys més tard, aquell negoci modest s'ha transformat en l'empresa de calçat esportiu i de moda Múnich, que fabrica prop d'1 milió d'aparells de sabatilles l'any i exporta el 70% de la seva producció a països d'arreu del món. I el guanyador és Berneda Societat Anònima. Recull el premi Xavier Berneda, net del fundador, 3ª generació d'aquesta empresa que va néixer a Sant Boi. Bueno, jo no tinc l'honor de conèixer la noia, no em sap greu, però sí que he conegut el Pere, que s'ho he dit abans, que va ser profe meu a Benviure. Bé, som una empresa que vam néixer aquí, com hem dit, al carrer Dudonell, però m'agradaria recordar-me d'aquella gent que està amb nosaltres, que ara està de moda parlar d'ells, no? Són els treballadors. Aquí ve un senyor, recull el premi, és el protagonista, que sóc jo, però ens hem de recordar més de les persones i no de la facturació. Hauríem de parlar més de quanta gent donem feina que de no de quan facturem o quants parells venem. Has dit bé, però seria important, perquè si no, aquella persona que posa cordons, aquell senyor que ven, aquell dissenyador, aquell senyor que agafa el cotxe i se'n va a vendre a l'estranger, potser no tindríem la facturació, no? Al final les empreses les mouen les persones. I crec que a vegades, a més d'un acte com avui, seria important recordar que les persones estan per sobre de les companyies, que se'ns obliga. Poc més, agrair a l'alcalde, al jurat, al premi, som orgullosos de ser a Sant Boi, i dir-vos que va ser l'avi que va ser, després d'acabar la guerra, que havia un equip de rugbi i que necessitava botes de rugbi. I no se li va córrer una altra cosa que posar-se a fer botes de rugbi. Podria haver fet construcció, no?, que és una moda, doncs no, va fer botes de rugbi i estem gràcies a l'avi, que va ser el fundador, i com diu ella, soc el 3ª generació que suposa que ho tinc de tancar, però encara no ho he aconseguit. Gràcies. Feina.
Moltes gràcies a tothom, moltes gràcies a tots els premis, enhorabona.